polla, un poble de l'Empordà. Allí fan una trobada. Allí fan una trobada. Del 5 al 9 de juliol es fa a Espolla la cinquena escola de glosa, un curs intensiu per a mestres, professors i públic en general. Impartiran lliçons pràctiques Josep Pedrals, Pep Jimeno Botifarra, Biel Majoral o Jaume Arnella, entre d'altres. La Gemma i la Laia formen part de l'organització de l'Escola de Glosa. En la seva feina com a mestres de música apliquen el que han après a Espolla. Els seus alumnes practiquen la cançó improvisada. La cançó improvisada que ens fa pensar de tot, que està molt ben rimada. Està demostrat i comprovat en els anys d'aplicació de la glosa a diverses escoles que va molt bé per a la llengua, per al sentit musical, per a perdre la vergonya, per aprendre a sintetitzar idees, donar-los una forma coherent. I a part de tot aquest desenvolupament lingüístic i musical, també va molt bé com a escola per a cohesionar. Mira'm, amica, com jo et vindrà volant pel cel. El punt àlgid de l'Escola de Glosa és la trobada de cantadors, un combat entre improvisadors on la millor arma és l'enginy dels participants. Espolla és la pera. És una situació, i són 4 o 5 dies, en què sembla que arribis a un poble petit, que dius, aquí què hi deu passar, i passa de tot. Gent cantant, gent glosant, gent ballant, gent fent festa, gent compartint, gent tenint converses que poder durant tot l'any no es poden trobar. És el nostre temps màgic de la glosa i, per tant, hi passa de tot. D'herència us deix la glosa perquè entregueu profit.